El nostre smartphone ens pot ser útil si sortim a la muntanya. Així, el GPS que incorpora ens ajudarà a l'hora de no desviar-nos de la ruta prevista. I a més, ens pot servir per guardar-la en un track que podem compartir amb altres usuaris. Hi ha moltes aplicacions que ens permeten crear aquests tracks, com ara Orux Maps, MyTracks, Motion GPS... A més, algunes permeten enviar la nostra posició en un moment donat, via missatgeria o SMS, que ens pot ser molt útil en cas d'emergència. També són interessants les aplicacions que fan un seguiment de possibles tempestes, com ara Rain Alarm, o d'altres que combinen la realitat augmentada amb punts geodèsics per ajudar-nos a identificar els cims del nostre entorn. Finalment, poden ser útils les apps que combinades amb el GPS ens ajuden a identificar les diferents constel·lacions per orientar-nos de nit.